Centenars de persones van acompanyar el recorregut de la Rua del Carnestoltes de Berga dissabte passat, des del carrer del Rossell fins a la zona del Vall. Enguany, el Carnaval de Berga presentava dues novetats importants. La primera i més vistosa, la presència de la reina del Carnestoltes presidint la rua acompanyada per una animada xaranga. Estupendíssim, una meravella, molt acollit, molta gent. La segona novetat, menys festiva però alhora més important per la salut, van ser els controls d'alcoholèmia realitzats als xòfers de les carrosses i la penalització en els concursos a aquelles comparses que fessin ostentació de consum de begudes alcohòliques. De les 21 carrosses participants, un nombre lleugerament inferior al de l'any passat, el Cavall de Troia 1998 es va endur el primer premi de la categoria, amb una dotació de 1.000 euros. En segona posició, l'espectacular carrossa d'Aladín i bronze per l'Arlequinat. Pel que fa a les colles d'animació, el jurat va considerar la millor de la dels Primo Herois, els quals es van endur el primer premi de 500 euros. La comparsa del grup dels Bigotis va mantenir la crítica punyent i directa com en altres anys, acabant el seu show repartint literalment hòsties entre la gent. Aviam, aquest any, amb les càrregues que hi va haver i tot això, ens ho van posar molt fàcil. I si hi havia algú que podíem representar al seu cap, sense cap mena de dubte, eren els Brimojiros. Els nostres herois, eh, que sí? En segona posició va quedar el vistós i nombrós grup dels Soldadets de Rom, mentre que en tercera posició la comparsa Si em toques, punxo, amb un número d'animació dirigit a denunciar les agressions sexistes i deixar clar que no és sempre no. Cactus, no em toquis els pinxos, cactus, no em toquis que et punxo, punxo, que t'he dit que no em toquis, punxo, i si t'acostes et punxo ben fort. El premi a la millor comparsa va ser pel casino de Welcome to Las Vegas i en categoria infantil la treballada i espectacular carrossa de l'escola de Sant Joan, els Minions de Sant Joan. La transmissió en directe de la Rua de Berga per tota la Catalunya Central a través de Televisió del Berguedà va tornar a marcar audiències espectaculars. Dissabte a la tarda, 32.580 persones van seguir l'evolució de les comparses amb una mitjana de 31 minuts de permanència. Durant tot el cap de setmana, durant el qual hem fet la reemissió de la Rua, 89.570 persones han estat fidels a Televisió del Berguedà, amb una espectacular mitjana de permanència de 25 minuts. L'aposta pel Carnaval continuarà a Televisió del Berguedà amb resums de les rues de la comarca durant tota aquesta setmana i altres actes del Carnestoltes de Berga, com la Guerra de la Farina i l'enterrament de la Sardina.